Aviam, gent, que la Dulceida i l'Alba Paul parlen en castellà entre elles, però són catalanoparlants. O sigui, amb la seva família parlen en català. La seva llengua materna és el català, però parlen en castellà entre elles. No sé si enteneu la gravetat de l'assumpte. La gravetat és el que fa que les coses caiguin. Em sembla que m'estic disparant molt i ni tan sols he començat el vídeo per on l'havia de començar. Ai, de què et semblaria fer una miqueta d'introducció? Qui són aquestes paies que dius, la Dulceida i l'Alba Paul? Aviam, la Dulceida és una youtuber, instagramer, influencer que fa un fotimer de temps que corre per les xarxes. I que té un fotimer de seguidors, rotllo. El YouTube en té com a 2 milions. Que això equivaldria a un 20% del total de catalanoparlants que hi ha al món, perquè us feu una idea. I l'Alba Paul és la seva nòvia. La seva dona, perdó, que estan casades. I també és una influencer. Ah, i aclariment important, creen contingut en castellà. Si algú creant contingut en català arriba a tindre 2 milions de seguidors al YouTube, que m'expliqui com ho fa, saps què et vull dir? La qüestió és que l'altre dia vaig veure aquest vídeo d'elles dues. ¿Habláis en catalán, Alba y tú? ¿Habláis en catalán, Alba y tú? Realment era una cosa que m'intrigava, perquè jo sabia que les dues eren catalanoparlants, però, esclar, davant de la càmera sempre parlen en castellà, perquè fan contingut en castellà. Fins aquí tot és comprensible. Però jo pensava, entre elles, quan ningú les filma, deuen parlar en català, oi? Vull dir, són catalanoparlants les dues, és el més lògic, oi? Pues no hablamos en catalán porque nos conocimos hablando en castellano. Doncs no, parlen en castellà, toca't els ous. Con su familia ella habla catalán, yo con la mía también, y yo con su familia hablo catalán y ella con la mía también, pero entre nosotras, como nos conocimos hablando en castellano, hablamos en castellano. Sí, es que cuando empiezas a hablar en castellano con alguien ya... Que elles diuen que es van conèixer en castellà i se'ls hi va quedar així la llengua. I a mi, evidentment, no em sembla bé, Però ho puc arribar a entendre, perquè m'ha passat. Jo abans feia rítmica en un club en què la majoria de gent era castellanoparlant. I vaig fer una amiga que era catalanoparlant, però jo no ho sabia que ella era catalanoparlant i ella tampoc sabia que jo era catalanoparlant. Tot i que em pregunto com és que no ho notava, perquè quan jo parlo castellà se'm nota bastant que la meva llengua materna és el català. O sigui, les L's catalanes m'he de concentrar molt per no fer-les. La Lola va de lila. La Lola va de lila. Costa. Això, que amb aquesta amiga vam acabar parlant castellà perquè era la llengua que es parlava al club. I ens vam acostumar al castellà i ara quan ens veiem ens costa moltíssim parlar en català. Tot i que totes dues són catalanoparlants. També et diré una cosa, jo llavors no tenia ni un trosset de la consciència lingüística que tinc ara. Però ara si tornés a aquell club sense conèixer ningú, parlaria directament en català a tothom. Vull dir, la gent d'allí normalment parlaven en castellà, però el català l'entenien. I érem a Catalunya, saps què et vull dir? La llengua autòctona a Catalunya és el català. I l'aranès a la Vall d'Aran. Si els catalans no parlem català a Catalunya, digue'm tu qui ho farà. Però el que és 10 vegades més preocupant és que dues persones que parlen català normalment parlin castellà entre elles, com fèiem la meva amiga de rítmica i jo i com fan l'Alba Paul i la Dulceida. Pues no hablamos en catalán porque nos conocimos hablando en castellano. Per cert, la Dulceida en realitat es diu Aire, com jo. Ella és l'Aire Domènech i jo sóc l'Aire Roca. Aclariments innecessaris? Sí, segueixo. Que dos parlants d'una mateixa llengua no utilitzin la seva llengua per comunicar-se entre ells és un signe d'extinció assegurada. Un absolut desastre. Ui, Aida, que dramàtica que et poses. Em poso dramàtica perquè la situació és dramàtica. Et diré més, és dramacrítica. Aquesta paraula li he agafat a la meva amiga Laia. Bé, en realitat tinc diverses amigues que es diuen Laia. Un petó a totes les meves amigues Laies, a totes les meves amigues, a totes les Laies que no són amigues meves, a tothom que està veient aquest vídeo. Què t'està agafant, Aida? No ho sé. Sabeu que a mi de petita també em volien posar Laia? Llavors ja no m'hauria dit Aida com la Dulceida. Prou, em centro. Manuel Sanchis Guarner, que era un sociolingüista collonut, va dir aquesta frase que és digna de tatuars així ben gros al pit. Una llengua no mor perquè no guanya. Aviam, Guarner era valencià, així que ho llegiria en occidental. Una llengua no mor perquè no guanya nous parlants. Només mor si la deixen de parlar aquells qui la parlen. Com us quedeu? Tenia molta raó, Guarner. Si no, no l'hauria citat, saps què et vull dir? Evidentment, una llengua es comença a morir quan fem idiotades com aquestes de respondre en castellà quan ens parlen en castellà, en un territori de parla catalana, vull dir. A Sevilla poder més val que responguis en castellà si et parlen en castellà. Ja veieu per on vaig. Però és clar, quan algú de casa teva, que és catalanoparlant com tu, li parles en castellà, això ja és absolutament terrible. Vull dir, és preocupant no parlar català al carrer, però és encara més preocupant no parlar català a casa teva, que és el lloc com a més íntim, el lloc on t'expresses de veritat, on et deixes anar. Sabem que durant diversos segles el català ha estat prohibit.
però no s'ha extingit mai perquè la gent l'ha seguit parlant a casa seva i perquè aleshores la majoria de gent era analfabeta i no sabien parlar castellà. Però això ara és igual. El tema és que en l'àmbit domèstic el català no s'ha perdut mai. I és per aquest motiu que no se'ns va morir la llengua quan ens la van prohibir. Que la llengua és part del que som, home. És la nostra eina de pensament. Al capítol 4 ho explico amb molt més detall. I la nostra eina de pensament l'hem de cuidar, perquè si no un dia d'aquests ens quedarem sense. Jo ja ho he dit. Ara el que feu o deixeu de fer queda a la vostra consciència. Alba, Paul i Aida Domènech, tot i que és molt improbable, si mai veieu aquest vídeo, Us envio un petonàs, i us demano us imploro, em posaria de genolls, però és que si no, no se'n veurà. que feu esforços per parlar català a casa. Entre d'altres, quan no tingueu càmeres al davant i tot això. I escolta, si se us escapa parlar català davant de la càmera, tampoc passa res. De fet, em consta que ja us ha passat. I a vegades fins i tot ho heu fet expressament, cosa que a mi m'encanta. Encara que de vegades sou dos nenes petites. Sou el cap exemple de la paraula amor. Papa, ¿cómo estás? Bé, bé, bé. ¿No estás nervioso? No, normal. I com que el vídeo d'avui s'ha fet curtet, doncs ficarem un castellanisme prohibit, tu, que sempre va bé. A més, els castellanismes també són un signe del fet que una llengua està desapareixent. No es diu quasi, es diu quasi o gairebé. I tant me fa que no ho digueu o no us surti natural, diu. La generació de mons pares tampoc ho deia, tampoc els hi sortia natural, diu. Però molts hi han eliminat el quasi de la seva vida. I si ells ho van fer, per què no nosaltres? Si ells ho van fer, per què no nosaltres? A més, hi ha altres formes de substituir quasi. Per dir quasi em mato pots dir gairebé em mato o de poc no em mato. Per dir tenim el partit quasi guanyat pots dir tenim el partit gairebé guanyat o pràcticament guanyat. Busqueu alternatives, utilitzeu la imaginació, eixampleu la ment. Eixampleu la ment. Ja paro amb Harry Potter que em disparo soleta. Això, esborreu del vostre vocabulari català Esborreu, i no correu. la paraula quasi. I quedeu-vos amb gairebé, amb quasi, amb pràcticament i amb el que us surti dels ovaris sempre que sigui català. I fins aquí, lo temps. A reveure!